bona tarda a tothom, benvinguts. Avui us hem convocat aquí, com anunciàvem, per intentar que els diputats convidats ens puguin respondre aquesta pregunta que ens fan tot sovint pel carrer. Com ho tenim, això? Bé, qui ens acompanya, doncs, avui hem volgut convidar dos representants dels grups parlamentaris del grup independentista del Parlament. Tenim Mireia Boya i Ferran Civi. Molts els coneixem, però m'agradaria presentar-los. De fa temps, enmig n'havíem parlat amb el Ferran, teníem ganes de convidar-los perquè tots dos es dediquen políticament a treballar i a conèixer el territori amb els aspectes sobretot mediambientals, i era un debat que volíem tenir de cara a anar pensant en com volem la nostra futura república. Els esdeveniments ens han anat menjant i ho hem hagut d'ajornar. Això ho deixarem per quan comenci el procés constituent, us tornarem a convocar un dia perquè puguem fer reflexió sobre com planificarem aquesta república. Avui, en canvi, i sobretot després d'aquests esdeveniments, els hi demanarem que ens responguin preguntes que tots vosaltres esteu convidats a fer. La Mireia Boya és doctora en Ciències Ambientals, occitana, és diputada per la CUP, això ho sabem, és una persona que, pel que veiem, és molt activa al Parlament, molt activa políticament parlant, i darrerament aquests últims dies doncs ha posat molta llum davant d'alguns fets que a tots ens han sobtat, no? Presències monàrquiques incloses, i em sembla que a més ets la portaveu de Cultura de la Junta del Parlament, per tant és una persona vinculada a tot. El Ferran Civit ja és la segona vegada que ve, també és ell diputat pel grup de Junts pel Sí, és historiador, periodista, antropòleg, bueno, és un activista que molts ja el coneixem de quan estava al secretariat nacional de l'Assemblea Nacional. L'última vegada que va ser aquí era arran de la campanya del 9N, va participar en un sopar que vàrem organitzar a l'Assemblea, tots grocs, i m'agrada perquè quan posa el currículum sempre diu membre del secretariat nacional de l'Assemblea. Ell és un dels dos factòtums, justament amb l'Ignasi Termes, de la Via Catalana, que és el principi de totes les performances que es fan i es desfan. No? Perquè des d'aquí llavors no hem parat. Esperem acabar aquesta. Bé, amb el Ferran vam ser companys del secretariat i, per tant, particularment em fa molta il·lusió. Bé, just ara els hi donarem la paraula a ells, els hi donarem la paraula, parlaran cadascú uns minuts, a veure com veieu la situació, què proposeu, i després vosaltres podreu fer preguntes. Només recordar-vos, és important, diumenge recordeu que tots les territorials del Garraf, de l'Assemblea Nacional, us convoquem a pujar al Montgròs. Ens trobarem a les 9 del matí a Sant Pere de Ribes, al castell de Sant Pere de Ribes. Des d'allà pujarem al Montgròs, plantarem el sí gegant, els gomassos, us convidem a venir amb la samarreta del sí i un dron ens filmarà, vull dir que serà un acte fantàstic. Al final de premi, per haver pujat a les 9 del matí a l'agost, hi haurà un trosset de coca i cava. Així que us esperem a les 9 al castell de Ribes, de Sant Pere de Ribes. Aquí comença. Bon vespre, moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies per haver convidat. Jo estic molt content d'estar aquí, amb la Montse, que hem partit moltíssimes hores a l'Assemblea, també amb la Mireia, doncs, que ja teníem amics comuns abans, però crec que també hem forjat una bona amistat, amb moltes hores de feina, sobretot darrerament amb la llei de canvi climàtic, però també amb moltes altres cosetes, i per exemple fa dos dies també estàvem fent un entracte a Prada de Conflent, i avui tornem a estar aquí, i aprofito per recordar que ara que estem parlant, per exemple, de la Mireia i de la CUP, també va venir una altra vegada a Vilanova, en aquest cas, com a assemblea, però amb una campanya organitzada
per la CUP. O sigui que jo no sé si és la tercera vegada que doneu un diploma o alguna cosa similar. I si no, me convideu un gelat, que aquell baix a fons de la Rambla ja no és de l'adria molt bona, doncs me convideu un polo allà baix. Bé, com sabeu, estem en un dels moments més claus de la nostra història. Portem molts mesos, molts anys, mobilitzant-nos permanentment. Aquest diumenge, com comentava la Montse, doncs, mobilitzant-se verticalment per fer una acció aquí dalt, aquí darrere. Però sabeu que hem fet molts quilòmetres, anant desplaçant-nos per fer mobilitzacions a Barcelona, arreu del país. Portem centenars i centenars, potser fins i tot podria dir milers d'actes, per arribar al que són les portes del referèndum. És un país que mai ha treballat tant per aconseguir la seva llibertat. És un país que mai ha treballat tant per fer un país millor. És un país que mai ha treballat tant per tenir els instruments de transformació social que ens mereixem. És un país que ens trobem davant d'una oportunitat única en la nostra història per aconseguir no només una república perquè tenim tot el dret, sinó sobretot un país millor perquè és el nostre deure. Aquí, a la Vilanova i la Geltrú, Cubelles, a Sant Pere de Ribes, a Sitges, que em sembla estan de festa major, no? Si no em falla la memòria, tots els municipis del Garraf i tota la resta de Catalunya, constantment es van fent actes. Però això no va només d'actes, no va només de xerrades, de debats, que després podrem comentar entre tots plegats, el que va és de compromís d'una societat que vol fer un país millor, d'una societat que vol ser més lliure. I com hem vist, darrerament, doncs també volem un estat, uns instruments polítics que ens permetin ser ciutadans de primera. Uns ciutadans que tinguin un estat del benestar de primera. Uns ciutadans que visquin en un estat democràtic, plenament democràtic, on la justícia faci de justícia, no que respongui interessos particulars o partidistes. On els cossos de seguretat informin altres cossos de seguretat quan hi ha amenaces i no els hi diuen perquè aquests són els catalans. On hi hagi un país en el qual els casos de corrupció es jutgin i arribin fins al final i que caigui qui hagi de caure. Un país en el qual les empreses energètiques no marquin les lleis i que després la ciutadania no només no pugui posar-se plaques solars a casa seva, sinó que a més pagui l'electricitat més cara de tota Europa. Vaja, un país no perquè sigui millor del que tenim ara, que també, sinó simplement un país en el qual estarà format de persones lliures, en el qual tots vosaltres tingueu més oportunitats per dir i per fer i sobretot per dissenyar com volem que sigui aquest país nou. L'estat espanyol sabeu que té una Constitució que a finals de la dècada dels 70 doncs una sèrie d'homes, cap dona, recordo, cap dona, tancats en un despatxet, allí amb el soberano, amb el brandi, allí amb la copa, anant remenant, perquè sabeu que el brandi i el soberano s'ha de remenar, i llavors amb el puro, amb el, suposo, segurament per aparentar no devia ser una fària, sinó que devia ser un Montecristo, doncs van decidir com havia de ser aquesta Constitució, que curiosament es veu que és inamovible, que curiosament no es vol tocar. I a més, no només eren homes i lògicament d'una certa edat, per tant faltava la meitat de la població, sinó que a més tenien al costat una cosa que es deia exèrcit franquista, que deia esto sí, esto no, esto me lo corregís, que no me termina a gustar, i lògicament la pistola, com ha recordat la Montse, doncs amb la pistola sobre la taula. Ara tenim una oportunitat, un, de votar per decidir quin futur volem com a Catalunya, com a república o com a comunitat autònoma, per una banda, però sobretot tenim l'oportunitat de tots plegats, a partir del dia 2, quan comença el procés constituent, de ser mares i pares d'aquesta Constitució. Mares i pares d'aquest nou país que volem. I sobretot un nou país que sigui flexible, que sigui inclusiu, que accepti els canvis, que accepti la diversitat en totes les seves vessants. Un país nou, un país millor, però sobretot un país que construirem entre tots. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Jo és la primera vegada que vinc a Vilanova a xerrar, però sempre que vens per primera vegada a un lloc et fa una il·lusió especial, no? Perquè coneixes gent nova, parles en una plaça nova i segurament les preguntes, algunes són les que sempre ens fan i que ens trobem en els diferents actes, però com que han passat determinats esdeveniments la setmana passada i estem a punt d'aprovar tot el tràmit legislatiu per dur a terme aquest referèndum, per convocar-lo, doncs segurament me'n marxaré d'aquí
aportacions molt interessants que m'ajudaran a fer més actes, sobretot pendent la campanya electoral aquesta, que jo li tinc molta por. O sigui, la CUP diu no tenim por, jo tinc molta por de tot el que ens ve per davant en les properes setmanes. Bàsicament perquè deixarem de tenir vida. O sigui, si ara ja en tenim poca, doncs, però estarem encantats de fer-ho. La primera cosa que us volia dir és que tinc la sensació, a vegades, com xerro en els llocs, que la gent no és del tot conscient de que estem a un mes i 10 dies del major xoc democràtic del darrer segle, almenys en Europa. I ho dic així amb tota la contundència perquè en lloc més d'Europa, cap nació sense estat se n'ha sortit en fer i guanyar un referèndum d'autodeterminació. Els escocesos els van deixar fer-lo i el van perdre. Però en lloc més hi ha hagut un xoc democràtic contra un estat que no et deixa fer una cosa com el que tindrem nosaltres l'1 d'octubre. I això és important tenir-ho al cap, perquè l'1 d'octubre és tan important perquè pot arribar a trencar el règim del 78. Pot arribar a trencar, si guanyem, si el fem ja l'esquerdarà bastant, d'una forma bastant contundent, bastant important, però si el guanyem el trencarà del tot. Aquell règim que deia el Ferran que va redactar aquesta Constitució, que sí, no es pot modificar, però jo recordo un estiu de fa uns anys que la van modificar posant-se d'acord PP i PSOE amb estiueig i alevosia per rescatar els bancs. Per això sí que es pot modificar aquesta Constitució, per escoltar a la gent, per reconèixer el dret de l'autodeterminació dels pobles de l'Estat espanyol, per això no es pot, es veu. Això és el que ens diuen. Per unes determinades coses, per allò que interessa als poders de l'Estat, als poders econòmics, als poders mediàtics, als poders polítics, per això sí que es poden fer determinades coses. Per escoltar els catalans i catalanes, es veu que no es pot. I nosaltres diem que sí, que podem fer-ho. No només podem fer-ho, sinó que tenim l'obligació de fer-ho. Perquè votant l'1 d'octubre, convocant aquest referèndum i anant a votar, obrint els col·legis a les 8 del matí, el que estem fent no és una altra cosa que defensar la democràcia. I després ja vindrà com serà aquesta república que construirem entre totes i tots amb el procés constituent. I aquí sí que ens barallarem. Si ja ens barallem ara, no, el Ferran i jo no ens barallem. Però si la CUP i Junts pel Sí es barallen i es barallen sovint i a vegades trobes a gent que diu però no us baralleu tant, hem d'anar tots junts. Diu, sí, anem tots junts pel referèndum, però hi ha altres coses que som extrems oposats. Veiem el món de maneres diferents i el món, el govern d'aquest país no s'ha aturat aquests anys. Per tant, cadascú continua fent les seves polítiques i és el que hem estat fent. Dins del Parlament s'han aprovat moltes lleis, s'han aprovat moltes resolucions i no tenim el mateix prisma per veure com s'han de fer les polítiques públiques d'aquest país. Però això és normal i no passa absolutament res. En allò que fa referència al referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, jo crec que som un bloc granític. I si veieu que la Marta Pascal critica la CUP i la Mireia Boya critica el PDeCAT o Junts pel Sí, és normal, però no patiu, de veritat us ho dic, som un bloc granític en tot allò que fa referència al referèndum. Estem decidits a fer tots els tràmits legislatius necessaris al Parlament i el govern està decidit a convocar-lo. I això passarà no l'1 d'octubre, sinó que ha de passar unes quantes setmanes abans. Ja sabeu que hi ha un mínim de 15 dies de campanya electoral. Això vol dir que si fem sumes i restes, no? Jo soc, que soc de ciències, fas sumes i restes, els propers dies es confirmarà quan es farà això, però el primer ple ordinari del Parlament és el del 6-7 setembre, just abans de la Diada. I nosaltres ho diem a les entrevistes, ens agradaria molt que fos aquest ple ordinari, tramitant les lleis amb tota normalitat, com fa un Parlament que és sobirà, que fos aquest ple el que aprovés la llei del referèndum. I l'altra llei important, que és la llei de transitorietat, que encara no us l'hem ensenyat. I l'altre dia a Prada jo ho deia, no? La CUP no entenem perquè
no hem ensenyat aquesta llei perquè és tan o més important que la llei del referèndum. La llei del referèndum és les regles del joc del dia 1 d'octubre. La llei de transitorietat són les regles del joc a partir de l'1 d'octubre. És a dir, com fem efectiva la independència. Perquè no n'hi ha prou amb una declaració. De fet, podria pujar al balcó aquest que té el sí aquest de color blau i declarar la independència. O podria fer-ho la Carme Forcadell des del balcó del Parlament, o en Puigdemont des del balcó de la Generalitat, no, de plaça Sant Jaume. I què? Si no sabem com fer efectiva, com fer-nos amb el control del territori, amb el control econòmic, creant el nostre propi poder judicial, que ara el tenim segrestat pel Tribunal Constitucional. Tot això és el que explica la llei de transitorietat. A banda de totes aquelles lleis que ens han suspès des de l'Estat espanyol, el que proposem és recuperar-les automàticament. Llei de pobresa energètica, d'igualtat entre dones i homes, l'impost a les nuclears, totes aquestes 20 i pico lleis que ens han suspès, la llei de transitorietat diu que si guanya el sí, automàticament les recuperem. I d'altres que també són importants. I a mi hi ha una que m'agrada explicar-la especialment perquè, com que també porto els temes de memòria històrica, no, que vam anul·lar els judicis franquistes. Està molt bé anul·lar els judicis franquistes, però jo el que vull a la República és jutjar els assassins i condemnar-los, aquells que van deixar milers de persones als vorals dels camins i a les foses que encara el govern ha començat a obrir fa poc. Aquells que van torturar a les presons als anys 60-70, que encara estan vius i campen impunement en el nostre país. Doncs la llei de transitorietat explica que hi ha lleis de l'Estat espanyol que volem derogar. La llei d'amnisties podria ser una. I la llei Mordassa, que ens impedeix manifestar-nos, que porta a la presó als titiriteros, que condemna tuitaires perquè fan acudits, aquesta tampoc la volem, ens l'han imposat, ens l'ha imposat el Partit Popular. I tot això és molt important d'explicar-ho i ho farem en els propers dies. Nosaltres ho volem fer abans que comenci la campanya electoral. I ja per acabar, perquè m'estic enrotllant molt i hauríeu de preguntar vosaltres, no? Un missatge, el que us deia, no? Un missatge de tranquil·litat. O sigui, per molt que ens barallem en les qüestions relatives al referèndum, som un bloc granític, anem a una. No us preocupeu si hi ha declaracions i contradeclaracions, perquè tant Junts pel Sí com la CUP com el govern estan decidits a convocar aquest referèndum, a fer-lo i a guanyar-lo. Gràcies. Bé, ara correrà per aquí un micro, aneu demanant paraules mentre us ho aneu pensant. Jo en tinc una, jo us vull fer una pregunta, a veure, un dels dos, per trencar el foc, però avui es tracta que preguntem. Tot sovint organitzem actes, hi ha una conferència i quan queden 10 minuts tothom té moltes ganes de preguntar i s'ha de dir prou, que és tard. Doncs avui ens hi dedicarem tota l'estona, així que aneu-hi pensant i aneu preguntant. Has dit una cosa, Mireia, que m'ha cridat l'atenció, perquè has dit, bueno, ara tindrem molta feina perquè ve la campanya i la que ens vindrà. Què ens vindrà? Què ens vindrà? Què us imagineu que pot venir? Del cel, del món mundial. No, jo ho deia, la CUP ja porta un centenar d'actes aquest estiu, hem tingut poques vacances, no passa res, jo estic encantada de fer actes i parlar a les places. La campanya electoral són actes, tots els diputats, pràcticament cada dia, i estarem encantats perquè falten vots pel sí per assegurar aquesta victòria del sí, però sobretot jo crec que el que vindrà no ho podem preveure, perquè tampoc depèn de nosaltres, depèn de l'Estat espanyol i d'allò que s'atreveixi a fer l'Estat espanyol. El que sí que tenim clar és que l'aprovació d'aquestes lleis i la formació de la sindicatura electoral i la convocatòria, el decret de convocatòria del referèndum, per nosaltres són actes de desobediència a l'Estat espanyol. I l'altre dia tenim el debat si cal dir desobediència, insubmissió o Parlament sobirà, que cadascú utilitzi la paraula que vulgui, però hi ha un estat que ens prohibeix una cosa
i nosaltres ens empoderem per fer-la. Llavors, aquest serà el primer moment de xoc amb l'Estat i ja veurem com reaccionarà. El que sí que està clar també és que els 72 que estarem allà tancats, el Parlament i el Govern, tots els càrrecs, els directors generals, secretaris, no són prous per defensar aquesta convocatòria del referèndum. Necessitem a la gent engrescada, mobilitzada. Si hi ha una reacció repressiva de l'Estat espanyol, us necessitem al nostre costat, perquè 72 persones no som res. Podem pitjar el botó verd del sí a la votació del referèndum, però si no tenim tot un poble al darrere, a les portes del Parlament, estarem sols. Jo no tinc cap mena de dubte que aquest poble a les portes del Parlament hi serà, no? Però és important posar-se al cap de que heu d'estar constantment mobilitzats, reaccionant a tot allò que pugui anar passant, perquè ens heu d'ajudar a defensar la convocatòria d'aquest referèndum. No, en aquest cas el que comentava era la Mireia, el concepte sigui insubmissió, sigui desobediència, el que sigui, farem el que toqui. I això no heu de tenir cap mena de dubte, no tenim cap mena de por, estem determinats a anar fins al final, perquè ara començaran una campanya que ja fa temps que porten, que és sobretot la campanya mediàtica, per exemple la Mireia doncs, també l'ha patit a base de bé. Aquesta setmana el Benet Salelles o el Jaume Sens, doncs, que segons mitjans de referència imparcials, neutrals i que són paradigma de bon periodisme de Madrid, doncs que diuen que han estat advocats de terroristes i que lògicament han aconseguit que els posessin en llibertat. Doncs cada setmana aniran dient cosetes, suposo potser la setmana que ve, potser ens tocarà a nosaltres, no tocarà a mi, i diran doncs, que jo tinc un compte corrent a Suïssa o que sóc traficant d'antiguitats d'Egipte o qualsevol tonteria d'aquestes. Aniran dient mil cosetes, doncs escolteu, posarem un àlbum i després quan siguem vellets ho repassarem i riurem, mira què ens van dir, ha, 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 ja està. Anirà per aquí, la campanya mediàtica per una banda, la campanya judicial per una altra, que ja sabeu, doncs, a més del Parlament ja ha començat l'ofensiva, el govern, sabeu també doncs, que l'anterior president i antics consellers doncs, també han començat... Doncs sabeu que hi ha tota la campanya judicial començada anteriorment només per fer un simulacre, o sigui, per fer una enquesta, que va ser el 9N, demanant responsabilitats econòmiques, doncs clar, ara, perquè farem el referèndum de veritat, no escolteu, nosaltres estem determinats a arribar fins al final, siguin quines siguin les conseqüències. Ara bé, si es queda en casa meva, que es quedi en l'hipoteca també, si s'ho porta, que s'ho portin tot, que no es portin l'hipoteca perquè igual des de la presó no puc pagar l'hipoteca. Per tant, que s'ho quedin tot. Passarà qualsevol cosa. Nosaltres, com a Parlament, els que circumstancialment estem al Parlament en representació vostra, perquè la força, com ha dit la Mireia, sou altres, nosaltres farem tot el que toqui. Tots els instruments democràtics, participatius i pacífics els aplicarem. El que no sabem serà què farà l'Estat espanyol. Que nosaltres, que també com deia la Mireia, que tindrem un munt d'actes, farem un munt de campanya, farem un munt de quilòmetres, dormirem poquíssimes hores, però per estar amb vosaltres això és un plaer. Ara bé, què faran els altres? Doncs permanezcan atentos a sus pantalles. Sí. Jo vull agrair a la Mireia Bolla la valentia que ha tingut aquests dies de fer públic i notori allò que ja és de ple coneixement de tothom, però que ningú havia tingut les agalles de fer-ho públic. De fer-ho públic, com és el tema de la relació entre les monarquies saudí i espanyola. El cinisme d'aquesta gent, que a més Espanya està venent armes a Aràbia Saudita i que serveixen per matar gent innocent a través de l'estat islàmic. És vergonyós que aquesta gent hagi estat a Barcelona fent-se la foto davant de malalts, de ferits del drama que es va viure a Barcelona, que estiguessin a la plaça de Catalunya davant de 100.000 persones i que encara intentin vindre aquest dissabte a la manifestació.
També he d'agrair-te que també vas ser la primera persona que vas fer públic que la CUP no hi aniria si estava en aquesta gent a primera fila. Això ha tingut el seu ressò i ara tothom està d'acord que aquesta gentussa no ha d'estar davant i que han d'estar les persones que van patir i que van treballar amb el tema de lo que va passar a la Rambla de la Colònia. Gràcies. Gràcies. Agraeixo molt el comentari. Bueno, a nosaltres ens agrada sempre tenir debats complexos i no donar per fet moltes coses que semblen com de calaix, no? I ens agrada que explicar les coses que són de sentit comú i efectivament recordo un viatge del rei a Aràbia Saudí, que hi ha unes fotos que corren per xarxes aquests dies, on va anar a tancar negocis d'un munt d'empreses espanyoles amb aquests països d'aquí, no? Amb Qatar, amb els Emirats Àrabs, i són aquestes monarquies juntament amb Turquia, no? El senyor Erdogan, que també és amiguet de Mariano Rajoy, són els màxims impulsors d'Estat Islàmic, d'ISIS, i al final els que van atemptar a Barcelona són gent fanatitzada sota aquesta ideologia. Aleshores, la pregunta és què ens veniu a explicar, no? O sigui, què és aquest cinisme? I aneu a contribuir que el seu negoci per comprar armes vagi millor i després veniu a passejar-vos per Barcelona. Jo, en tot cas, no vull cap fotografia amb una capçalera on hi hagi tota aquesta gent. Jo el que vull és anar a la manifestació de Barcelona amb els meus amics, amb el meu germà, i fer aquest exercici de dol col·lectiu, que jo crec que és el que serà la manifestació de dissabte. En aquest sentit és el que diem, nosaltres sempre serem al costat de la gent, però és que la manifestació de dissabte és de la gent i és per la gent, la que va patir, els familiars i els que encara estan a l'hospital. Aleshores, que no vinguin, no són benvinguts. El Borbó no és benvingut a la República Catalana. Bona tarda. Escolta, jo estic amb una persona que més de 50 metres sense oxigen no puc caminar, no podré anar al Parlament. Per tant, apadreu a totes les cases de la vila, que nosaltres podem anar allà, la gent com jo, que no puguin anar al Parlament, doncs hi presentem el nostre poble. És això el que em sembla que sempre estem, que si anem al Parlament, clar, és punt. I no fa, bueno, jo soc de les persones que no cal que vingui a escoltar-ho, perquè com ens ho deia, està fa molts anys. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies a tu. El compromís s'ha demostrat a tota hora i en tot moment i a la mesura del possible. Per tant, sí, sí. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Bueno, i a més, mira, aprofito per enllaçar amb el que comentaves. Recordo que ara, com que aquí tots som republicans, no només és de la monarquia, vull dir que podríem fer un gran debat sobre la monarquia i dels negocis dels Borbons i tot plegat, sinó també recordo que fins fa 4 dies la samarreta del Barça portava Qatar de publicitat. I aquí també hi va haver molt de silenci còmplice per moltíssima gent. Bueno, és que és l'únic que ens donen diners, no sé què, no sé quants. La samarreta del Barça, eh? Vull dir, valors, valors. Vols podem fer un debat després. Bona tarda. Gràcies per assistir a aquest acte. Això per d'entrada. I ara ve la pregunta. La llei de transitorietat la va fer només Junts per Sí o també hi heu participat vosaltres, la CUP? L'hem acordat. Com deia abans, en tot allò que té a veure amb el referèndum ens posem d'acord, sense cap mena de dubte. Portem molts mesos treballant-la, però ens hem posat d'acord. Per tant, és dels dos. Amb l'únic que no us heu posat d'acord és en quin dia l'ensenyareu? Sí que ens hem posat d'acord. Hi ha un dia, i no el podem dir ara, però hi ha un dia i ens hem posat d'acord també, i serà properament. Gràcies.
Només un incís, potser hi ha algú, en parlem molt de la llei de transitorietat, però què és una llei de transitorietat? Perquè potser hi ha algú que diu, no ho té massa clar, ens ho expliqueu, què vol dir una llei de transitorietat jurídica, que implica, quines lleis es repliquen, quines s'eliminen, etc. Molt resumit, a efectes pràctics, seria com una declaració d'independència sense l'èpica. Què vol dir això? Que simplement, a partir d'aquell moment, la legalitat espanyola passa a ser substituïda per una legalitat catalana. També significa que les lleis catalanes passen a tenir vigència sobre les lleis espanyoles, però en aquells casos que, com sabeu, com que som una autonomia de fireta, en moltes coses no tenim competència. En moltíssimes coses no tenim competència. No sé, el tema de patents, el tema de controls de passaports, com es fa, com es deixa de fer, aduanes, moltíssimes coses, no tenim cap mena de competència. O sigui, tot el tema de si els autònoms no sé què, no sé quan, si això s'ha de pagar així, s'ha de pagar allà, aquest formulari funciona així, funciona així. Totes aquestes coses, com sabeu, Catalunya encara no ho tenim fet. O sigui, com heu comprovat aquests dies, tenim unes parts d'estructures d'estat que funcionen de meravella, i que han passat la mà per la cara a teòrics estats que fa molts segles que funcionen com a tals. Però hi ha coses que encara no tenim fetes, i llavors el resum de tot el que contempla és, amb totes aquestes lleis, de moment, encara que el títol serà llei catalana, es copiarà literalment el que hi hagi de la llei espanyola, i després progressivament s'anirà substituint, progressivament. O sigui, això és una cosa que la llei de transitorietat vol dir, mentre no hi hagi una llei pròpia catalana, s'adaptarà a la llei espanyola. Sí, bona tarda. Una pregunta pel Ferran i una per la Mireia. El Ferran seria si sap què passarà el dia 3 d'octubre, perquè fa un parell de mesos que ja no es parla tant del 3 d'octubre. Suposo que és una estratègia per... Del 3 o del 2 d'octubre? Del 3. Sí, jo vaig entendre que es va dir que el dia 1 és el referèndum i el dia 3 es proclama si surt així. Ara. Llavors, des de fa un mes i mig o així ja no hi sento a dir això, però crec que el compromís continua. Llavors, la meva pregunta seria què passarà el dia 3 i què es preveu respecte a la reacció que tingui l'estat espanyol? Quina reacció preveieu els diputats que esteu pel sí? I si se sap qui serà el primer president de la República Catalana, perquè clar, això ho decidireu vosaltres. Qualsevol cosa, per provisional que sigui, s'ha de nomenar algú. La pregunta per la Mireia és com està la cosa per la Vall d'Aran, perquè és el territori català que més en contra està de la independència, però clar, l'alternativa de quedar fora de Catalunya i passar a ser província de Huesca, que tinguen tres, que és l'única solució que els hi queda, si no s'apunten amb això, què pensa la gent a la Vall d'Aran de tot això? Gràcies. Gràcies a tu per la pregunta. Mireu, jo començaré, en aquest cas, responent, si et sembla, la pregunta de la Vall d'Aran. Jo tinc claríssim que la Constitució catalana hi ha d'haver un punt que digui explícitament allò que diu que les Constitucions del món no hi són. Diu, no, només Etiopia. I algun altre lloc més. Un dels punts claríssims que ha d'haver la Constitució catalana és que la Vall d'Aran té el dret a exercir el dret a l'autodeterminació quan vulgui i com vulgui. Jo crec que això és una cosa sagrada. És una altra nació que circumstancialment, per motius històrics, doncs, forma part de Catalunya administrativament, des de temps immemorials, des de l'edat mitjana, però com que són un altre país, ells han de tenir el dret a decidir que vulguin ser. Si volen ser de Huesca, doncs mira, em sembla que era Huesca Mágico, no? Em sembla que es deia la publicitat de turística d'Osca, doncs mira, serà Aran Mágico, seran. I llavors així també els del cas Gürtel i tota la gent del PP que està imputat per càrrecs de corrupció podrà continuar anant a esquiar a la Vall d'Aran sense haver de passar per Catalunya, si Llosca i d'Osca. Però jo el que tinc claríssim és que els aranesos han de decidir què volen ser, així com la resta de l'Occitània. Per la resta, pel que em preguntaves inicialment, el que et marqui la llei i que després s'ha de desenvolupar en un reglament és que lògicament s'acabarà el recompte i aleshores hi ha un termini per al qual la sindicatura electoral farà públics els resultats. Farà públics els resultats. Què passa? Com sabeu, en qualsevol elecció, amb la llei espanyola és la Junta Electoral, aquí hi haurà la sindicatura electoral, qualsevol circumstància es pot denunciar per anòmala, si demanes recompte de vots,
Ostres, és que aquí a Vilanova hi ha hagut 10.000 vots a favor i 10.000 en contra. Ui, això és una cosa rara, anem a fer el recompte, a veure qui ha guanyat. Doncs, fins que no s'hagi proclamat oficialment els resultats per part de la sindicatura electoral, aleshores, en el termini de dos dies, aleshores serà quan la Generalitat, lògicament, assumirà el resultat del que sigui. Ja sigui, si és el no, que és a eleccions autonòmiques immediatament. I si és que sí, doncs proclamació de la República Catalana. Això és el que està previst. Lògicament, nosaltres, amb l'escenari que ens trobarem, amb la gran part imprevisible que farà l'estat espanyol, farem nosaltres el que tenim previst, que és el pla, i el pla, i en funció de l'altre, doncs mirarem si fem pla, i llavors potser una miqueta d'alguna coseta que no estigui prevista, però lògicament determinats per anar fins al final. Per tant, el dia 1, que està clar, és el dia 1 que passarà, però quan serà? 1, la proclamació oficial dels resultats encara està pendent, perquè si hi ha al·legacions o no hi ha al·legacions, i el que sí que està clar és on aquests dos dies després de la proclamació dels resultats electorals, dels resultats oficials, que el Parlament i el Govern ens assumiran les conseqüències, perquè per això aquest referèndum és vinculant. A mi no m'agradaria que fos el 12 d'octubre, així si puc demanar... el 9 d'octubre està bé, no? Així, País Valencià. 6 d'octubre, també. Bueno, en tot cas, la Vall d'Aran està complicat. De fet, només hi ha un ajuntament dels 9 que hi ha que ha dit que posarà les urnes. I això és doblement preocupant perquè dels 9 ajuntaments hi ha 5 que són del PDeCAT. El seu homòleg aranès, que és Convergència Democràtica Aranesa. Aleshores dius, què hem de fer amb això? Sí que és cert que si els ajuntaments no es comprometen, no? Si els alcaldes i alcaldesses no es comprometen, el govern doncs, habilitarà a 3 centres de votació, no? Locals de propietat de la Generalitat. Però estem al Pirineu i hi ha pobles que tenen 40 habitants on la Generalitat no té cap local. I aleshores, s'està intentant, el dia 30 presentem un manifest que és transversal de totes les forces polítiques araneses, on hi ha gent de Convergència, socialistes, hi ha gent de la CUP, hi ha gent de Podem, que el que demanem és als alcaldes que facilitin els locals de votació. I el termòmetre jo crec que serà aquest dia 30. Si tenim una bona rebuda de la població, ara la gent pot adherir-se al manifest, doncs al final serà la població, la pressió de la gent que farà que alguns alcaldes es moguin i obrin els col·legis. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar més o menys la vostra impressió personal de quina... què pensa el Catalunya Sí que es Pot, i no dic tot en bloc, sinó tros, jo què sé, hasta individualment, a veure si d'aquí pot haver algun tipus de no oposició, ja li ho dic, ajuda. És que no hi ha un Catalunya Sí que es Pot, hi ha moltíssims Catalunya Sí que es Pot. I no ho dic jo, ho diuen en converses privades, però sobretot en converses públiques, qualsevol dels membres, i ho han dit, per exemple l'Àngels Martínez, l'Albano Dante, són els quan verbalitzem més, hi ha una diversitat de parers impressionant. O sigui, nosaltres, com us podeu imaginar, doncs amb el Joan Giné, l'Àngels Martínez o el Bano Dante, en aquest sentit, amb tot aquest procés que s'està vivint, hi veu una oportunitat de transformació. El Lluís Rebell i el Coscubiela, doncs, jo crec que ja parla per si sol, no? Ja es defineixen per si sols. Tot i que tenen una oportunitat perduda tremenda i crec que això els hi passarà factura electoralment. Els hi passarà molta factura en un país independent. En un país independent, però fins i tot en una comunitat autònoma, si finalment perdem el referèndum. Perquè allò dir que sí, i després fer la puta de la Ramoneta, i després, quan tu estàs donant la cara, o sigui, l'únic procés revolucionari, democràtic, lògicament, però l'únic procés revolucionari que està ben ara mateix a Europa, és el que estem fent aquí a Catalunya. I clar, que ells estiguin allà, darrere de la barrera, criticant majoritàriament, no donant suport, a vegades torpedinant, dius, ostres, de vosaltres no m'ho esperava.
Jo crec que individualment alguns faran algun gest d'aquí al final. Confio. Els tres que he explicitat, segurament pot ser la Jessica Albiach, pot ser, i algú més. Però clar, està clar que no pots quedar, dos o tres, a veure-ho és passar. I a més, ara està l'exemple d'aquesta setmana, amb tots els fets desafortunats i desgraciats que hi ha hagut, la que estan rebent l'Ada Colau, crec que és una mostra més de que es vegi clarament de que amb l'estat espanyol actual, potser d'aquí una altra generació, potser sí, però amb l'estat espanyol actual, amb la classe política actual, amb la classe mediàtica actual, amb la classe de poder actual, és impossible pactar un referèndum. I és això, senyor Rímel. I és això, senyor Rímel. Sembla ser que va haver-hi un atac bastant important sobre els servidors que havien de funcionar a pel recompte de vots. Tenim present que pot haver-hi un altre atac informàtic i deixar-nos una mica al pairo? Sí, possiblement hi serà. No? I possiblement també ens intervindran els mòbils i no podrem enviar whatsapps. I és igual, les paperetes són físiques. Per tant, triguem més o menys en comptar-les, el resultat és el que compta és quantes paperetes hi ha. I si ens hem d'esperar dos o tres dies per comptar manualment aquestes paperetes i tenir els resultats, perquè els de la Vall d'Aran han de baixar a Barcelona per donar de viva veu el resultat, doncs esperarem. O sigui, que facin el que vulguin, no em preocupa. El que és important és que els col·legis obren a les 8 del matí i que tanquin a les 8 de la tarda i que tot passi amb absoluta normalitat. I jo el que diria és que vosaltres hauríeu d'estar atents perquè no serà una jornada electoral com sempre. El com sempre aquest ja saps que no m'acaba de convèncer. Això vol dir que no val anar a missa i anar a votar després o anar a votar després del i després fer el vermut, o els joves doncs, sortir de festa el dia abans i anar a votar a les 8 menys 5 de la tarda. No, jo crec que tota la població de Catalunya ha d'estar permanentment mobilitzada aquell dia perquè hi pot haver intents de boicot de grups feixistes, unionistes, que caldrà evitar-los. Poden passar mil coses, per tant, jo crec que tothom ha d'estar de tenir el xip de que no serà com un dia normal, com sempre, sinó que hem d'estar amatents per assegurar que els col·legis tanquin a les 8 del vespre amb la major normalitat possible. Simplement per acabar de complementar, amb el tema de com sempre, però també les votacions es faran igual com s'han fet sempre, en el sentit també de que es farà com antes. Què vol dir com antes? De que simplement es fa acte de totes les meses amb un paper i un bolígraf dels vots emesos, dient quin sentit hi ha hagut de cada vot, i després per telèfon es diu, i lògicament queden les actes en paper. Vull dir que, en aquest sentit, el que, si hi ha aquest atac informàtic, el que farà simplement és no agilitzar, impedir, torpedinar, però ara bé, recordo, ara que ho has comentat tu, quan hi ha l'atac informàtic al 9N, els servidors que gestionen emergències de Catalunya van estar en risc. O sigui, de la mateixa manera que l'estat espanyol no ha compartit informació de seguretat amb els Mossos, no ha deixat que els Mossos estiguin a l'Europol, com sí que hi ha l'Ersaina, aquell atac informàtic va deixar en risc la vida de moltes persones d'aquest país, fossin o no fossin independentistes, fossin o no fossin demòcrates, o sigui, que vagin en compte. Que els mòbils nosaltres ja els tenim intervinguts, però és que ho tinc claríssim, això ja fa temps. El 9N i l'11S del 2014, i ja vam tenir els de l'Assemblea, un bon atac bastant divertit. O sigui, imagineu-vos un atac que fins i tot ell em trucava a mi, jo el trucava a ella, lògicament era impossible. Després, els teus propis mòbils ens trucaven a nosaltres, ens trucaven des de Polònia, o sigui que té la seva gràcia també. Però que si passi això, doncs escolta, mira, paciència, i ens comunicarem com antes, agafant el fixe o el que sigui, amb el tam-tam i colons missatgers, perquè nosaltres ho farem fins al final. I en paper bolígraf, doncs si hem de fer-ho així, ho farem així. Però les urnes, que és una cosa alhora tan antiga i tan revolucionària i tan normal, les posarem
a primera hora del matí, i aquesta serà la primera victòria que tindrem, i després al vespre la segona victòria ens l'heu de donar vosaltres, doncs dipositant, espero en aquest cas, vots a favor del sí. Una pregunta clar pels dos. Dieu que hem d'anar al Parlament, que estarem a la porta del Parlament, però en quants dies ho sabrem? Quan hi hem d'anar? Perquè clar, en principi estava previst que el 16 d'agost es presentés la llei en el Parlament, a l'ordre del dia, després això s'ha plaçat, ara es diu si serà el 6, si serà el 7, esclar, l'Estat està fins a la guai. I, si, i hem de saber-ho almenys un o dos dies abans per preparar-nos i anar-hi, perquè hi serem. Però això hauríem de saber una miqueta amb antelació. No? No sé com ens ho farem, no? Perquè si ho diem no ho podem dir, però no ho podem dir, però si... Bé, i l'altre, una altra pregunta seria què penseu, o sigui, perquè el xoc de trens jo el veig abans del referèndum, estem parlant molt del referèndum, però primer falta veure si ho podrem fer, si ho podrem fer i com ho impedirà l'Estat. Ja sé que això no ho puc contestar perquè l'Estat no sabem el que farà i tot això ja ho sabem, però bueno, a nivell personal, vosaltres cada un té una opinió de què pot passar. Com ho pot prohibir l'Estat? A la primera pregunta, com ja ho vaig dir l'altre dia a la ràdio, el ple ordinari, ho he dit abans, a més, és el 6 i 7 de setembre. I la llei del referèndum, que ja la vam entrar a registre, doncs volem que s'aprovi en aquest ple ordinari. Això no vol dir que pugui passar alguna cosa excepcional, no prevista, i que es posposi, però la campanya electoral, si són 15 dies abans, doncs 14-15 hauria de començar. No? Perquè és un mínim de 15 dies de campanya electoral, si volem fer-ho bé, seguint els estàndards internacionals. Per tant, hi ha molt poc marge de dies per fer aquest ple d'aprovació de les lleis i la convocatòria. Jo estaria preparada a partir del dia 5, així amb la motxilla i cantimplora, el que vulgueu, doncs, bocates i... I la tenda anar-la a comprar el Decathlon, no? Ja. Suposo que en tindrà més estoc. A veure, tot això ja es vindrà, ja s'anirà veient, perquè nosaltres podem fer totes les planificacions, però us assegurem que per molt que preveiem i fem aquest calendari, jo crec que el dimarts a les 5 de la tarda passarà això, és que no l'encertarem per res. Perquè lògicament ells treballen amb una altra dinàmica, però que sí que tenim clar, tot i que alguns en puguin tenir ganes, no faran excessives bajanades. Perquè estem al segle XXI, hi ha moltes coses que no es poden fer, o sigui, el concepte aquell d'anar a una parella de la Guàrdia Civil o una policia nacional a anar a treure urnes, us imagineu això en ple segle XXI, en l'època dels mòbils, anar allà a una parella, encara que vagi uniformada i armada, amb 100 persones o 200 persones que estan allà fent cua o que estan simplement allà disfrutant del dia, potser fent el vermut que se l'hauran emportat allà, no? Això, parlant-se les patatetes, les escopinyes, i el vermut, però hi haurà moltíssima gent. Clar, és que al cap de dos minuts que facin això, diferents estats de la Unió Europea comencen a trucar a l'estat espanyol per dir-li, noi, què estàs fent? Què estàs fent? És que l'estat espanyol té l'oportunitat, i es resisteix, però té l'oportunitat de seguir el model de democràcies més o menys consolidades com poden ser les del centre Europa o el nord d'Europa, o pot seguir la vida de Turquia. Està en aquesta disjuntiva. Nosaltres el que volem és que la nostra causa serveixi per centrifugar i accelerar els processos de canvi de l'estat espanyol, perquè nosaltres el que volem és un país millor, però lògicament el que volem és també un país millor pels companys, amics, parents que de l'estat espanyol, perquè no és només per nosaltres, el que volem és millorar el món, lògicament la part del món on vivim, però també tota la resta del món. I ells tenen l'oportunitat d'entrar en un procés de reflexió amb el nostre procés d'independència. Ara bé, si entren en un procés similar al que està fent Turquia, doncs la Unió Europea es veurà obligada a actuar. Sí, sí. Bueno, no, per desgràcia és així, vull dir, no l'estan fent. A veure, i fins que no se'n van adonar, quan Cuba ja s'independitzava, aleshores els oferien un concert econòmic.
Dius, ostres, noi, em sembla que vas una mica endarrerit, amb els temps històrics. Però a nosaltres ja els oferim tot, però és que hem anat 150.000 vegades a proposar canvis. No hi ha alguna manera. Canvi de ritme. Hola, què tal? En algun moment de la campanya quedarà clar que el Principat de Catalunya és el primer dels territoris de la nació catalana que s'independitza o que exerceix el dret a l'autodeterminació? I la segona part de la pregunta és, en cas que guanyem, que guanyarem, la República Catalana, quina relació hauria d'establir amb la resta de territoris dels Països Catalans? Els Països Catalans, nosaltres és el que sempre expliquem, no? Té l'oportunitat del Principat, però mai podem oblidar, deixar de costat a la resta de territoris germans. Ells també han de tenir el seu ritme i nosaltres en un futur voldríem que la nació es digués Països Catalans, de la mateixa manera que a mi m'agradaria que Occitània també fos independenta. Independent. I això és un horitzó futur i hem de col·laborar en el màxim possible perquè el procés de canvi que hem viscut nosaltres doncs es doni també a les Illes, al País Valencià, a la Catalunya Nord i a la Franja. Sempre ens la oblidem perquè és molt estreta i molt llarga, però també estan allà i hi ha gent que està esperant. Està esperant per veure si ells mateixos poden activar aquest procés de canvi com l'hem activat nosaltres. No seria just que el Principat, la Catalunya independent, s'oblidés d'aquests territoris germans, perquè no seríem una nació completa. En aquest cas, el que s'ha previst és que simplement ho decidim entre tots plegats i ho decidirem nosaltres amb el tema de la Constitució. Però lògicament els que estem aquí presents vetllarem perquè el que és la resta dels Països Catalans no quedin despenjats d'alguna manera o d'una altra. Per escrit, però també pel fet aquest que també s'ha comentat d'alguna manera, és oferir l'opció de nacionalitat catalana a tothom qui visqui a la resta dels Països Catalans. Que això també és una cosa, s'ha d'acabar de veure com es desenvolupa, però també és una proposta molt interessant. El que està clar és de que la nacionalitat espanyola, els aquí presents, no la perdrem mai, perquè això ho diu la Constitució espanyola. O sigui, tindrem la nacionalitat catalana i la nacionalitat espanyola. Serem independents, però el passaport no el perdrem, ni el DNI. Per renunciar, però bé, ells se consideren que són espanyols. Per tant, pot passar una cosa, que nosaltres siguem independents, tinguem la nacionalitat espanyola i la nacionalitat catalana, i a la resta dels Països Catalans no siguin independents, però tinguin la nacionalitat espanyola i la nacionalitat catalana que els oferirem d'altres. O sigui que, en certa manera, els Països Catalans s'hauran fet realitat, perquè serem els únics parts de l'estat espanyol, uns independitzats i uns altres encara no independitzats, que tenim doble nacionalitat. Aviam, els fets de Barcelona han sigut molt desgraciats, evidentment, i com veiem vosaltres... Aviam si dret es veu millor. Com veieu si aquests fets afavoreixen o no afavoreixen tota la causa nostra, diem el procés o causa. O sigui, nosaltres volem la vostra opinió. Jo tinc l'opinió formada, però vull saber l'opinió dels nostres representants. Jo el que diria és que no cal barrejar coses. No té res a veure l'atemptat de Barcelona i el de Cambrils amb el procés democràtic de canvi que estem vivint nosaltres i que no cal barrejar-ho. No caiem en aquesta trampa perquè en realitat és el que estan fent ells, utilitzar uns atemptats, un fet com un atemptat, per intentar estendre aquest discurs de Mejor Unidos. Estan utilitzant morts, ferits, víctimes de la violència terrorista per intentar que l'unionisme doncs, avanci una miqueta. I això jo ho trobo atroç. No sé ni quin adjectiu utilitzar per qualificar-ho. Nosaltres, miserable. Nosaltres no ho hem de fer. O sigui, condemnem
aquests atemptats, tota la solidaritat amb les víctimes, amb les ferits, amb els amics i amb els familiars, tot el suport a tots aquells que estan lluitant contra el racisme i la xenofòbia, que hi ha el risc de que s'estengui d'una manera preocupant arrel d'aquests fets, i contra això hem de lluitar, perquè la societat catalana, Catalunya, és un país que és inclusiu, sempre ho ha estat i no hauríem de canviar ara. Tant, també a tots els col·lectius que lluiten, tot el suport. I no ho barregem, no ho barregem, perquè nosaltres tenim el nostre propi objectiu democràtic i no hi renunciarem per res. Per tant, jo diria que no ho barregem. Hola de nou. Una pregunta que em faig jo bastant sovint. Aquests dies s'ha demostrat que tenim una policia collonuda, la veritat és que els he felicitat quan els he pogut. Tenim uns Mossos d'Esquadra. Aleshores la pregunta és, vosaltres dins del Parlament o el Parlament mateix, ho veieu clar la posició que tindrà els Mossos d'Esquadra el dia 1 d'octubre en cas de que l'Estat faci alguna oposició a la votació? Mira, jo el que et diré és que tothom farà el que li toqui fer. I encara més amb el conseller d'Interior ara que tenim, que és el Quim Forn, que té claríssim què ha de fer, sense cap mena de dubte. I a més, afegeixo una darrera cosa. I enllaço una mica amb el que ha comentat la Mireia. Els Mossos s'han sentit molt agraïts per la ciutadania, pel suport que han rebut. Els Mossos, els serveis d'emergències, Creu Roja, que ha fet atenció psicològica, els voluntaris de protecció civil, i tota la gent que ha estat implicada, que estem parlant de centenars de persones i també milers de persones que solidàriament han contribuït no només per l'emergència aquesta en qüestió, sinó també per continuar cohesionant i teixint una societat de persones lliures i iguals davant del repte aquest que ha passat, que davant de l'amenaça que pot haver, doncs, més mostres de xenofòbia i de racisme. Per nosaltres hem d'anar amb una ciutat diversa, però perfectament cohesionada. Doncs, per exemple, ara els Mossos s'han sentit molt dolguts. Per què? Doncs perquè els sindicats de policia, de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional han criticat moltíssim l'actitud de la Generalitat i, lògicament, del cos dels Mossos. I doncs, clar, això és una manipulació horrorosa. I crec que això a molts Mossos també els he obert els ulls, a molts Mossos. O sigui que el dia que toqui, tothom estarà al lloc que li pertocarà, això no tenia cap mena dubte. I vosaltres, torno a fer una pregunta que tots segurament us deu fer. Us imagineu un Mosso retirant una urna, encara que hi hagi un mandat judicial? No passarà, no passarà. I si hi ha Mossos unionistes, que també n'hi ha, totes les professions tenim una mica de tot. Hi ha un protocol d'actuació que tenen tots els cossos de seguretat, que és el principi de proporcionalitat. Això què vol dir? Que si la conseqüència de la intervenció és més negativa que la de la no intervenció, doncs no intervenen. I això vol dir que si hi ha 200 persones a les portes d'un col·legi electoral, encara que hi hagi Mossos que no obeeixin l'ordre del conseller, del president, doncs hi és el poble per evitar que aquests també puguin boicotejar el referèndum. Bona tarda. Un cop es guanya el referèndum, com es guanya el reconeixement internacional de la República? Això és una cosa que fa mesos per no dir anys que s'està treballant. Abans més ho fèiem les entitats, en aquest cas doncs, l'assemblea havíem fet bastanta feina amb totes les assemblees exteriors. Després també s'hi va anar sumant també Òmnium amb accions. I ara, doncs, lògicament, amb el conseller Romeva s'ha intensificat molt, també hi ha la tasca del Diplocat. Però una cosa que hem de tenir claríssim, s'han fet moltíssimes reunions. Altres n'hem fet, la CUP també n'hem fet moltíssimes, com a diputats, també com a grups, però no hi ha cap país del món, perquè això és una tradició diplomàtica, és gairebé com una llei no escrita, de que cap país del món es posi en política interior d'un altre país. I només es posicione
quan hi ha un fenomen que és irreversible. I en aquest cas, com vegi que la independència de Catalunya és irreversible, totes aquestes diplomàcies que amb reunions internes han mostrat, per dir-ho manera, no simpatia, sinó simplement empatia, dic, ostres, molt bé, sembla comprensible les vostres reivindicacions, semblen justes, però ningú ens ha dit que ens reconeixerà, doncs que tot això sigui fruit de madura, els diferents reconeixements que hauran. Quan hi ha totes les independències dels països bàltics o d'Eslovènia o de Croàcia, van proclamar la independència, però jo us asseguro jo que el mateix dia, i de dos dies abans i tres dies abans i una setmana abans, les principals potències en aquell moment no els reconeixien. Pareu, que esteu fent el boig, que no reconeixerem mai, no sereu mai independents, les fronteres són sagrades, són intocables, l'URSS no es toca, que té un gran exèrcit, que és una potència nuclear, que té el KGB, Iugoslàvia no es toca, patapim, patapam, tots aquests argumentaris. Aleshores, mica en mica, les coses van canviant. Per exemple, amb aquestes independències va tenir un paper determinant un país que es diu Islàndia. Islàndia, que té la població similar, tot i tenir la superfície portual, la població similar de l'Hospitalet de Llobregat. Però Islàndia, tot i que a mi no m'agrada, pertany a l'OTAN. Va ser Islàndia, un territori allà llunyà, solitari, que ara és un programa de ràdio RQ, que és un paisatge magnífic, on tots són rossos i ulls blaus, no són gaire alts, són més baixets. Doncs va reconèixer aquell. I després, mica en mica, van anar passant els mesos i van anar caient tota la resta. I, per exemple, el que va ser paradigmàtic és quan ho va reconèixer Alemanya, la cosa ja el feia baixada. Perquè els països més centralistes, com França o Espanya, ostres, els va costar bastant. Per exemple, a Kosovo està gairebé reconegut per la immensa majoria de països de l'ONU, i qui no el reconeix? L'estat espanyol. Escoltem, és que la Terra és plana, perdoni, per molt que ho digui vostè, tothom té clar que la Terra és rodona. No, però és que la Terra és plana, bueno, vostè vagi dient el que vulgui. I si nosaltres ens van reconeixent la resta de països, hi haurà un moment, doncs, que l'estat espanyol s'haurà sèrio, primer, en una primera etapa, a negociar actius i passius, o sigui que si voleu posar en alguna rotonda un tanc o un F-16 per decorar, perquè no sé què en farem, d'un caça o d'un tanc, o ho voleu vendre per ferralla, doncs vosaltres podeu demanar-ho. I dieu a l'alcaldessa, Neus, escolta, volem un tanc per una rotonda. I li emportarem de torretes en plantes per fer bonic, perquè ja que no serveix per res, perquè un percentatge és nostre. Això serà una primera etapa. Però després la segona etapa serà a veure com fem el reconeixement. Hi haurà d'haver un moment que amb ells més per força i nosaltres més de grat, hi haurà d'haver un intercanvi d'ambaixadors, que en aquell moment serà la independència plena, perquè Espanya ja reconeix que ets una república catalana independent. Em sembla que hi ha dues paraules, no? No, ja no n'hi ha més. Perfecte. Bé, doncs, és que anava a dir això, que se'ns va fer fosc. Si hi ha algú que vol fer una última pregunta... Perdona. Sí? Una última pregunta. I aprofito per dir, així ja immediatament us podreu aixecar, que convidem a Coca i Moscatell, i després que tenim uns vanos fantàstics, que us els podeu agafar. Perdona, que t'interrompo. No és una pregunta, només era dir que m'ha agradat molt sentir que la CUP i el Junts pel Sí feu un bloc de nit, perquè a vegades ens hem fet espantar. D'acord? Vull dir, m'ha agradat molt sentir-ho i espero que es mantingui. No patiu, perquè és un dia de Mireia Servidor, que és així de sèrie, no estem fent teatre ni molt menys, és així. Perquè amb la Mireia hem fet vida pública i vida privada, també. Vull dir que hem fet allò... No tenim un afer, no tenim un afer al Parlament. Però vull dir que hi ha molt bona relació, i és així. Però és que oblideu-vos dels diaris, de les teles, tant d'allà com les d'aquí. Oblideu-vos, perquè interpretaran, ostres, és que la Mireia passava pel passadís i no m'ha saludat. Oh, això vol dir que hi ha mal rotllo, i ja veus allí uns titulars, mitja pàgina o tres quarts de pàgina, no sé què, no sé quants, inventant-se coses. I això ho ha fet tant el periòdico com la Vanguardia. O sigui, no estem parlant del País, el Mundo, l'ABC, la Razón, que també, però, bueno, allò ja és ciència-ficció, literalment, sinó simplement mitjans d'aquí, El periòdico, en aquest cas, em porta la palma. La Vanguardia també n'ha fet algunes,
I jo per afegir, també hi ha periodistes de Catalunya Ràdio, TV3, no? El televisió ràdio públiques, que fan preguntes que són complicades. Aleshores, si a tu et pregunten, a tu t'agrada Santi Vila com a conseller? No, perquè no comparteixo la seva visió de les polítiques culturals, no? Quan era conseller de Cultura. Tu voldries que Santi Vila fos conseller a partir del 2 d'octubre? No, jo no ho voldria. El que passa és que no sóc la presidenta del govern, no? Que és qui tria el govern, i si jo fos president del govern triaria un altre conseller de Cultura, però això és una evidència de sentit comú. Això s'utilitza després per dir la CUP ha atacat el PDeCAT perquè ha dit que vol a Santi Vila fora del govern. Bueno, però és que no hi ha més. Tot allò que fa referència al referèndum, parlem molt, discutim molt i hem arribat a acords en tot. Per tant... Moltíssimes gràcies. Només una observació vist des d'aquí dalt. Moltes vegades ens trobem amb preguntes i hi ha gent que li agrada tenir un minut d'or i s'està un munt d'estona. Crec que hem sigut una gent molt civilitzada, preguntes curtes, respostes. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Estigueu atents a les propostes que us anirem fent. Us recordem que a la plaça del Pou, a l'entitat de la Unió Vilanovina, estem venent les samarretes, tiquets pels busos, etc. D'acord? I ara, doncs, la Coca, el Moscatell i els Ventalls.